11 i 9 minuts abans informatiu per a mostrar-los en directe el primer pas cap a les eleccions autonòmiques del 28 de maig. Imatge en directe del Saló de Corts exercint la potestat que li atorga la presidència. Ximo Puig acaba de signar al seu despatx el decret de dissolució de les Corts i la convocatòria de les properes eleccions autonòmiques que coincidiran amb les municipals l'últim diumenge del mes de maig. Prèviament, el cap del Consell ha informat el seu executiu que l'acompanya, com veuen, en ple, en aquest acte solemne de dissolució de les Corts d'esta desena legislatura i que crida valencians i valencianes de nou a les urnes. De seguida escoltarem la declaració institucional del president de la Generalitat. Este anunci del president posa en marxa un calendari electoral que comença demà, 4 d'abril, amb la publicació en el Diari Oficial de la Generalitat de la dissolució de les Corts i la convocatòria de què va a informar ara mateix el cap del Consell. I convocar eleccions al Parlament Valencià. Abans de detallar el decret que he signat i que demà publicaran el Diari Oficial de la Generalitat i el BOE, vull contextualitzar aquest temps. Avui tanquem una legislatura excepcional, una legislatura única per l'autogovern dels valencians i les valencianes. Només havien passat 88 dies des que s'havia fet efectiva la investidura quan una dona assolà la Vega Baja. Molt poc després vingué la borrasca Glòria amb danys històrics per al litoral valencià. I a continuació ens vam enfrontar a la situació més adversa de les nostres vides, la pandèmia. No oblidaré mai aquell 10 de març del 2020. Aquell dia suspeníem les falles i la Magdalena, però desconeixíem l'abast de la tragèdia que ens venia. 10.451 vides perdudes per la Covid. Vides i famílies valencianes que avui vull recordar des del sentiment i des de l'emoció. En el moment més difícil, els valencians vam estar junts. Enmig de les incerteses vam trobar seguretats, la responsabilitat d'una societat unida, el civisme en la vacunació que ens protegia, l'acord dels agents socials per tal d'alçar-nos. La comunitat valenciana més unida que mai en el moment més difícil. Quan deixàvem arrere la pandèmia, hem patit l'impacte d'un altre fet extraordinari, la guerra. Quan pensàvem que ja no hi hauria més guerres a Europa d'aquesta dimensió, estem vivint encara una guerra per la invasió de Putin d'Ucrània. I en primer lloc va haver la resposta humanitària de la societat valenciana, una resposta que fins i tot ha arribat a aquest moment en el que som la comunitat que més persones ucranianes ha atès. Més de 13.000 xiquetes i xiquets ucranians, però també més de 8.000 xiquetes o xiquets russos estan entre nosaltres. Però després d'aquesta qüestió, que és la fonamental, que és la resposta humanitària, també la conseqüència directa de la guerra ha estat la pujada dels preus energètics i el conjunt dels preus en una inflació que ha estat molt difícil assolir per a moltes famílies. I també els costos energètics han portat com a conseqüència la dificultat per a moltes de les nostres empreses. Però avui vull subratllar que malgrat totes les enormes dificultats que hem patit, la comunitat valenciana ha avançat. A pesar de les insuficiències, de les dificultats, de totes les febleses, hem avançat i ho hem fet a més en tres àmbits fonamentalment. En primer lloc, més treball des d'un creixement econòmic sostenible. En segon lloc, major cohesió social des d'un principi fonamental que és la justícia social. I en tercer lloc, un nou mapa d'oportunitats. Hem avançat en treball. Més de 2 milions de valencianes i valencians treballen avui, 400.000 més que fa 8 anys. La contractació indefinida ha augmentat el 50%
i el salari mínim ha pujat per a 200.000 valencianes i valencians. Mai abans havien treballat tants valencians ni ho havien fet en les condicions actuals. Tot i que sempre mirarem endavant en la millora d'aquestes condicions de treball. Hem avançat en competitivitat. Ho acaba de certificar la Unió Europea. Som la comunitat espanyola industrial que més progressa en competitivitat regional. En concret, a més, gràcies a la innovació, liderada en gran mesura des d'Alacant, avui superem per primera vegada la mitjana europea en innovació. Hem avançat en estabilitat. 8 pressupostos aprovats en temps i forma. 30 lleis aprovades en la legislatura de la pandèmia. Un clima permanent de diàleg social i d'acords front al soroll en altres territoris. I tot això ha tingut una conseqüència fonamental. La primera gran conseqüència és la convivència. Aquesta societat de respecte a la que aspirem s'ha evidenciat en aquests moments. I també tot això en el plano econòmic té conseqüències. I és que tenim el rècord d'inversió estrangera i també d'inversió entre les empreses valencianes. Hem avançat també en gestió. Som l'autonomia que està gestionant amb més agilitat els fons europeus Next Generation. 20 punts per damunt de la mitjana espanyola. Ja hem rebut 3.600 milions d'Europa. Això és el que ha de ser el motor de la transformació de l'economia valenciana en esta dècada d'oportunitats. Com a segon gran bloc, hem avançat en cohesió, amb més justícia social. Som el territori on menys creix la desigualtat des de la pandèmia. Amb més respecte a la diversitat, reconeixent 5 milions de formes, de maneres de ser valencià, sense sectarismes ni exclusions. Hi ha més cohesió territorial, descentralitzant institucions, cosint el país, intentant que ningú se quede fora. Lo hemos hecho en la Vega Baja, con una inversión histórica en la comarca, però també en altres comarques que s'han sentit sempre allunyades, perifèries. Ara, així, ni han hagut ni han de haver mai més perifèries. I per això, actuant com el desequilibri territorial, contra el desequilibri territorial, hem aprovat la llei contra el despoblament. En definitiva, també des de les polítiques agràries, des de les polítiques de desenvolupament, fem possible un espai rural viu. El necessitem per al conjunt de la comunitat valenciana. Hem avançat en protecció social. Ho hem demostrat durant la pandèmia. Amb més vides salvades i un consens generalitzat que la societat valenciana i les seves institucions havien estat a l'altura. En el moment més crític, l'autogovern va funcionar. Ho hem demostrat també en la resposta valenciana a l'impacte de la guerra, amb una reforma fiscal que baixa impostos al 97% de la població. Amb una rebaixa de preus i taxes públiques especialment notable en el transport, amb suport intensificat a empreses, autònoms i sectors com ara el ceràmic. I també ara en el suport a les famílies, amb el bo cistella de la compra, l'ajuda a les hipoteques i el lloguer als joves. Sempre pensant en aquelles famílies, en aquelles persones que tenen major dificultat, perquè un país decent no deixa mai fora a una part de la seva població. Per això hem avançat en l'estat del benestar. En educació tenim 14.800 professors més. S'ha posat fi als barracons de 27 a 1, que acabarà ben pront. El fracàs escolar s'ha reduït a la meitat. Hem ampliat xarxa llibres. Això vol dir que els xiquets i les xiquetes valencianes tenen els llibres gratuïts. L'escola de 2 a 3 anys també és gratuïta. I s'ha donat un salt qualitatiu fonamental en la formació professional. En sanitat hem ampliat les plantilles en 13.200 professionals més. S'ha recuperat l'atenció sanitària universal. Ara, sí, a la comunitat valenciana, totes les persones, sigui quina sigui la seva condició, és atesa. Universalització de la sanitat pública i gratuïta. Hem eliminat els copagaments, els tractaments
per a totes les malalties, molt especialment, saben l'esforç que s'ha fet de més de 300 milions en l'hepatitis C, però tots els tractaments que se puguen vincular a una malaltia i estiguen a disposició de la Generalitat seran aplicats a totes les persones, siga quina sigui la seva condició social i els seus recursos econòmics. Hi ha permanentment un augment de la cartera de serveis, com ara el test prenatal no invasiu. I en polítiques socials s'ha donat un salt qualitatiu extraordinari. S'han triplicat els beneficiaris de la dependència. La renda valenciana d'inclusió ha augmentat en un 85%. I el pressupost de tot el que són les àrees polítiques de serveis socials, de polítiques socials, pràcticament s'han triplicat. En justícia, també s'ha triplicat la justícia gratuïta. Hem atès a 3.500 dones a les noves oficines de víctimes de violència masclista. Però la Generalitat, a més, des del primer moment, este govern ha tingut clar que havia de ser un motor per a la recuperació econòmica. Hem tingut una mirada keynesiana per pensar que en moments de baixada de l'economia, el paper fonamental del govern havia de ser impulsar polítiques actives. I en aquest sentit, la inversió pública de la Generalitat ha sigut un actiu fonamental en la dinamització de l'economia, tot i que, a més, ha anat en la mirada d'enfortir l'estat del benestar. Hem executat més de 1.000 actuacions educatives en el pla edificant. Més de 1.000. Tenim en marxa les obres sanitàries del Clínic de València, que estan ajornades històricament, les urgències d'Alacant, els centres hospitalaris, Ontinyent, l'Hospital de la Marina, el de la Vega Baja. També ara els dos grans projectes, en Castelló i en Paterna. En definitiva, tot un ventall d'accions per a millorar l'arquitectura educativa, l'arquitectura sanitària, per donar les condicions més favorables per a aquest estat del benestar de qualitat que volem defensar. I en un eix fonamental també, que és el Pla Convivint, desplegant-se infraestructures imprescindibles per al benestar social. Accions ajornades històricament, com la residència d'Elda o el centre de Russafa i tantes altres, ara en aquests moments, com ja està acabant-se el de Sant Mateu i tants altres. Perquè ninguna persona ha d'estar mai absolutament fora d'una capacitat de cohesió. En matèria judicial, també obres dels Palaus de Justícia de Gandia, d'Alcira, de Sagunt, de Llíria, la rehabilitació del TCJ, o grans projectes com la Ciutat de la Justícia d'Alacant i ara la segona Ciutat de la Justícia de València. I en mobilitat, la posada en marxa de la L10 a València, el tram Dénia-Alacant, que anirà seguint amb la prolongació de la L10, la construcció de la L11 i la L12, el parc central, en el qual la Generalitat té una part fonamental de la seva inversió, l'estació intermedual de Luceros a Alacant, el tram Alacant-Sant Joan de Mutxamel, Sant Joan-Mutxamel, o l'impuls del tram també a la Plana. Com a tercer gran bloc decisiu per al nostre futur, hem avançat en noves oportunitats. Oportunitats que al començament d'esta legislatura veiem tan allunyades que no estaven contemplades. La gigafactoria de Volkswagen crearà directa o indirectament més de 30.000 llocs de treball. Fort Almussafes serà una peça fonamental de l'electrificació a Europa de la companyia. I a més, Fort també, per aquest fet reputacional, ha tornat a la Comunitat Valenciana com a seu oficial. BP transformarà la refineria de Sagunt de combustibles fòssils a energies netes. També s'han atès altres grans empreses com Siemens, HP o Hitachi. Però sobretot hem recolzat, hem participat, hem anat junts amb el nostre sector productiu, amb les empreses, les pimes, els autònoms, que dinamitzen cada dia l'economia valenciana. Hem estat amb ells a les fires, hem estat amb ells treballant des de tots els instruments de la Generalitat, l'IBAC, l'AVI, tots els instruments per tal de que les empreses valencianes, les xicotetes, les mitjanes, les grans, totes tingueren aquesta capacitat d'itinerari en el món de la digitalització i de les transformacions profundes de l'economia.
8.900 empreses més des de l'any 15, 25.000 autònoms més i un creixement del PIB que enguany serà de l'1,9, la tercera autonomia més dinàmica. En turisme hem alcançat ja els rècords d'abans de la pandèmia. Aquest any serà probablement l'any millor de la nostra història. I en agricultura hem aconseguit qüestions fonamentals, com és col·laborar amb el sector per tal de mirar endavant junts. L'altre dia tenim ocasió de presentar tot el que és un pla citrícola, perquè l'agricultura, la nostra agricultura, té futur, sense dubte. I hem avançat en solucions allà on hi havia disfuncions. Un exemple per cada província ho il·lustra. La ciutat de la Llum ha passat del tancament per una sanció europea per males pràctiques a funcionar per poder crear en els propers anys més de 5.000 llocs de treball. L'aeroport de Castelló no tenia ni una ruta regular l'any 15. Enguany superarà els 200.000 passatgers. L'Àgora, que abans estava buida, que no tenia programa quan se va executar, avui és ja el segon CaixaForum més visitat d'Espanya. I finalment, hem avançat en dignitat. La ciutat valenciana ha superat el paradigma de la corrupció, de la vergonya i dels escàndols. La corrupció preocupa 20 vegades menys que fa 8 anys a la ciutat valenciana, del 60% al 3%. I en l'índex de qualitat democràtica que encarrega la Unió Europea a la Universitat de Gotemburg, hem ascendit de lloc 14 al número 6 en Espanya i estem per damunt ja de la mitjana europea en qualitat democràtica. Ara, per tant, els valencians podem mirar als ulls al món, no baixem la cara, sentim orgull de ser valencians i del que hem fet junts. Per descomptat, no tot és perfecte, ni molt menys. Cal aconseguir noves fites, però estem en disposició d'aconseguir aquestes noves fites. Som conscients de les nostres insuficiències en aquest moment, de les dificultats de les economies domèstiques que estan patint una inflació elevada i sobretot en el que significa la qüestió alimentària. Hi ha altres qüestions fonamentals per a l'estat autonòmic que no hem aconseguit, durant aquest temps arribar a les fites desitjades perquè no depenen només de nosaltres. I, per supost, continuarem reivindicant junts els valencians un finançament just. I també reivindicarem tindre el paper que ens toca en Espanya. I continuarem treballant perquè se federalitzi d'una manera positiva perquè totes les energies que existeixen en el nostre país puguen ser executades, puguen tindre el seu paper. Exigim aigua per a sempre, amb determinació, diàleg i solucions, sense confrontacions estèrils que no porten res, que només portes fang. Però continuarem defensant allò que és absolutament irrenunciable per nosaltres, com és el trasbassament Tajo Segura. I també continuarem reivindicant les inversions que li pertoquen a la Comunitat Valenciana. Accelerarem projectes que ara estan pendents en aquests moments. Hem aconseguit ja una fita històrica, que és que finalment el 10% dels pressupostos de la inversió de l'Estat s'executen en la Comunitat Valenciana. Se pressupuesten i volem que s'executen. I a més volem també que se reequilibri el territori i que no torni a haver uns pressupostos negatius per a cap de les nostres províncies. En aquest sentit, la Generalitat continua absolutament compromesa en les inversions en totes les províncies i molt especialment este any en la d'Alacant, que havia quedat per baix d'allò que li pertocava en Espanya. Hi ha, per tant, insuficiències. I no tot, ni tot ho hem fet bé, ni tot està bé. Però el que és evident és que a hores d'ara podem dir que tots els indicadors econòmics i socials a la Comunitat Valenciana reflexen una evidència, que estem millor, que la Comunitat Valenciana està avançant i que ho està avançant des de la inclusió. Tot això s'ha fet en una legislatura excepcional, mantenint l'estabilitat, forjant acords i prioritzant les solucions. Amigues i amics, avui posem punt i seguit. Donem la veu a qui li pertoca, a la ciutadania, tal com cal en un sistema democràtic com el nostre.
Este matí he proposat al Consell la dissolució de les Corts. Les eleccions autonòmiques se celebraran el 28 de maig. La campanya electoral començarà el 12 de maig i acabarà a la mitjanit del dia 27. I la constitució de les Corts se produirà el 26 de juny. El 26 de juny, exactament dia per dia, fa 60 anys, John Fitzgerald Kennedy va pronunciar prop del mur de Berlín una frase per a la història. Jo també sóc berlinès. Una apassionada defensa de la democràcia, de la pau, de la convivència. Una defensa de tot allò que ara necessitem. Uns principis intangibles, uns principis que són absolutament vigents per a la nostra comunitat. Vull mostrar un agraïment i un reconeixement a tots els valencians i valencianes, a cada ciutadà i ciutadana, per la seva paciència, per el seu esforç quotidià i per la seva responsabilitat en els moments més difícils. I també els demano a ells disculpes pels errors que hem pogut cometre i per les insuficiències de cada dia. Vull també donar les gràcies a les conselleres i els consellers, a la vicepresidenta, al vicepresident, a tots ells i als seus equips, a totes les persones que han estat lluitant en totes les dificultats perquè l'autogovern sigui de veritat l'instrument democràtic de participació, però sobretot també de solucions dels valencians i les valencianes. I molt especialment a tots els treballadors i treballadores de la Generalitat. Són el motor de l'administració, a tots els professionals de la sanitat que van donar el millor de si mateixos en la pandèmia i ara també després de la pandèmia les conseqüències que ha tingut per al nostre sistema, però també als professors i a les professores, moltes vegades menyspreuats, o també a funcionaris i funcionaris de tota l'administració general o a les persones que estan treballant en les residències o en qualsevol dels àmbits de la nostra administració. Ells són, sense dubte, el reflexe d'un instrument que ha demostrat la seva validesa per als valencians i valencianes després de 40 anys. Senyores i senyors, hem esgotat la legislatura per atendre la gestió al 100%, per aprofitar aquest moment inèdit de transformacions i oportunitats, per intensificar el suport a les famílies, per posar-li la màxima vitalitat a una gestió que continuarà estant vigent fins al dia en què entrarem en funcions i després també. La via valenciana està donant resultats i el millor està per vindre. És important preservar allò que ens ha conduït fins ací, la convivència basada en el respecte, l'acord fonamentat en el diàleg i la unió dels valencians. D'ara endavant tenim moltes coses per seguir fent junts. Estem en una dècada decisiva, un temps transformador, però ja junts hem sentat les bases d'aquest horitzó 2030. Una segona revolució dels serveis públics per reforçar l'estat del benestar, una reindustrialització innovadora que ens faça liderar camps com el de la mobilitat sostenible, una sostenibilitat que propicia una autonomia energètica i un medi ambient més protegit, i una societat, que és el gran valor, una societat cohesionada, més descentralitzada, amb igualtat real entre dones i homes. Una igualtat sempre, a més, entre persones i territoris. Aquesta és la societat valenciana que ambicionem, la que entre tots estem construint. Una societat d'avantguarda, una societat sense crispació, una societat responsable, amb trellat. Una societat amable, una societat en la que cada un pugui viure des de la seva llibertat, que pugui treballar des de la seva capacitat i que pugui progressar per al seu projecte de vida. Una comunitat que vol treballar junts. També, en aquest cas, vull agrair el treball dels ajuntaments i de les diputacions que han estat cooperant en la Generalitat
per fer més fort el nostre autogovern. Esta és una comunitat que no vol retrocedir, una comunitat que vol seguir endavant. Moltes gràcies. La via valenciana està donant resultats i el millor està per vindre. Amb agraïments i disculpes a tota la població, acaba el seu discurs institucional el cap del Consell. El president de la Generalitat treu pit de la gestió realitzada i qualifica la legislatura que avui tanca d'excepcional i única. El cap del Consell ha començat recordant el context d'esta desena legislatura, la Dana, del Baix Segura, la Borrasca Glòria i especialment la pandèmia del coronavirus. Ha recordat les víctimes mortals per la Covid. Com veiem, després d'esta intervenció institucional s'acomiada agraint el treball de tot el seu executiu, amb abraçades i besos al Saló de Corts. Ha posat el cap del Consell en valor la defensa de l'estat de benestar amb les més de 1.000 actuacions, ha dit, educatives realitzades i el ventall d'accions per a millorar l'arquitectura sanitària. Destacar també les oportunitats assolidades amb la gigafactoria de Volkswagen, la BP del Grau de Castelló i el paper de Ford en l'electrificació. I ha subratllat que hem superat el paradigma de la corrupció i els escàndols, que no abaixem la cara, sentim orgull de ser valencians i del que hem fet fins ara. Estem millor, ha dit, no tot està bé, reivindicació també d'un finançament just i aigua per a sempre, sense confrontacions estèrils que només porten, ha dit, fan que els ho ampliem tot al Notícies Migdia, a les 2 de la vesprada, els esperem.